Des de l'Ajuntament d'Alzira s'ha tramitat una subvenció dels fons europeus i en total ens han aconseguit 840.000 euros que ens serviran per a reparar el que és el sostre del Fontana. Les obres funcionen a un ritme adequat. També n'hi ha que informar al conjunt de la ciutadania i especialment als deportistes que van a utilitzar aquest recinte esportiu que en el pressupost del 2023 que aprovarem el passat dimecres en un plenari n'hi han ja consignats 1.500.000 euros per acabar este recinte deportiu. Esperem acabar-lo en la fecha que l'empresa està dient. Demanem, com sempre, disculpes als esportistes que utilitzen este espai deportiu, perquè la veritat és que no podem tindre més mala sort a l'hora de fer unes obres com han sigut aquestes obres, que estan al voltant d'1.900.000 euros en el que és una reforma integral d'aquest centre esportiu. Però això no ens lleva el tindre que informar la gran notícia de que hem aconseguit en aquesta reforma més de 850.000 euros de subvenció.